per a l'Institut de Recerca Vall d'Hebron, que és el que tracta d'investigar les malalties que nosaltres diem rares. Entonces aquí Vinaròs tenim un xiquet que és Didac, que aquí al costat tinc a son pare, Ivan, que després vos explicarà en més claritat els problemes que té i de què consta esta recollida. I bueno, el que anem a fer avui és la presentació d'un calendari solidari que ha fet les fotografies el fotògraf acreditat de Vinaròs, Toni Orts, i també ha col·laborat el gimnàs Strong. Com tots coneixeu, la Toni Orts doncs és un fotògraf molt renombrat aquí al poble i en tota la solidaritat s'ha prestat a fer totes les fotografies. Entonces, també el gimnàs Strong, que aquí al costat tinc a Nikita, teniu que saber que són campions nacionals. Ara fa poquet, el dia 7 de desembre, van guanyar uns títols, 4 títols nacionals exactament, de força i resistència a València. I a part, en el seu gimnàs té 2 campions d'Europa i 2 subcampions d'Europa. O sigui que el gimnàs està també molt acreditat en el poble de Vinaròs. Tenim que donar les gràcies a tots ells perquè en tota la solidaritat, igual el gimnàs com el fotògraf Toni, s'han brindat per a fer esta recollida de diners en els calendaris que se suposa que se vendran. Jo tinc que dir-li a Ivan que des de la Regidoria de Benestar Social comencem ja i m'he de guardar 300 euros de calendaris. La primera, per a que investiguin aquesta malaltia. I ja sense més dilació ja li passo, suposo que voldrà parlar primer Ivan i després ja aniran passant tots per explicar-vos com funciona. Moltes gràcies, Marcela. Bé, Marcela, la campanya ESTAR podríem dir que té una doble vessant solidària. En principi, el títol del calendari, que l'hem intentat molt bé, va dir Nikita, encapçalar, que tots necessitem ajuda. Tots necessitem ajuda en la situació que estem, és un futur una miqueta incert, i vam pensar, la meva dona i jo, vam pensar de fer aquesta campanya per ajudar, en aquest cas, els que estaven ajudant a l'IDAC, és a dir, els metges. Els metges, en aquest cas, el BIR, que és l'Institut, com ja hem dit, de recerca del Vall d'Hebron, estan investigant, estan fent recerca sobre malalties rares, concretament, les immunodeficiències, que són les que ens pertoquen a nosaltres, són les que nosaltres volem, en aquesta campanya, reforçar econòmicament. Eixa era una vessant de la campanya. La segona vessant era informar i donar a conèixer què són les immunodeficiències, que la gent se sensibilitzara i també el que fa el col·lectiu pediàtric, que són pràcticament desconegudes al 100%. Des de fa 5 anys cap ací n'hi ha més de 200 variants d'aquestes immunodeficiències. Enfermetats que avui en dia coneixem qualsevol enfermetat normal, possiblement si la investigació segueix en aquest camí se'ls vincularà a moltes d'aquestes immunodeficiències. Per tant, aquesta campanya és intentes això, ajudar en un reforçament econòmic, ajudar-los. De moment portem un bon camí, la setmana passada vam fer un concert solidari, es van treure 460 euros a Santa Catalina, que aquí a la nostra directora Lourdes, estic agraït, també es va envolcar tota l'escola. Vam fer una recaptació econòmica, se van arribar als 1.000 euros pràcticament, i hi ha la recollida de taps, no vull oblidar-me de la recollida de taps, animar-vos a tots aquells que ja ho esteu fent a seguir, a continuar ajudant en els taps, i els que no ho fan, doncs que ajuden. I res més, gràcies. I estarà a molts dels llocs de les propagandes, per exemple, en el gimnàs estarà, Toni Os també en tindrà, en Basic també m'han dit que en tindran, molts de comerços ja m'han comentat que els tindrien. Pels pobles de la comarca també n'hi ha, perquè els propagandes que hi ha arriben fins i tot a Barcelona. Te prestes a col·laborar en tot el que sigui necessari, simplement la meva part va ser la realització de les fotografies, Nikita i els seus alumnes en el seu gimnàsio portaven un mes preparant totes les fases. Te prestes a col·laborar en tot el que faci falta. En aquesta part, la meva part va ser la part fotogràfica. Nikita i els seus companys de gimnàsio ja portaven un mes preparant poses i preparant-ho tot. Simplement ens vam reunir un dia, vam fer les fotos. En plan de broma, no hi ha cap Photoshop, eh? Tot el que és múscul, se veu múscul, eh? No hi ha Photoshop aquí, eh? Simplement una mica de retoc de color a les fotos i intentar donar
la idea para este estudio, para buscar la situación de la enfermedad que lo lleva. Soy muy honrado porque pensaron en mi gimnasio y aparte mis chicos se prepararon muy bien para salir bien e intentan todos que se muevan, todos los que son campeones intentan moverse para vender más calendario y que recaudamos bastante fondos por esta acción benéfica. Esto... Calendaris, només els segons que es deixa el lloc per a poder fer la presentació. Dic, però des d'aquí de l'escola donem les gràcies tant als xiquets que han participat en preparar la Fira Solidària que l'any passat va ser destinada per a Jonathan Hill. I este any vam dir, pues, ho fem per a tota la campanya està encetada, vam dir, per la Fira Solidària, perquè donar les gràcies als xiquets que se van manejar molt en preparar molta il·lusió totes les maletes, tot el que se va vendre, i els papas, per supost, són els que se van comprar. I la veritat que va ser... Sí. Vam tindre una grata satisfacció al compte dels diners i vull que arribàvem 932 euros, crec que va ser. Pràcticament els i sí, es nota que després coses que van sobrar van vindre la gent que no podríem comprar, o sigui que la gent s'ha volcat, o sigui, des de l'escola, moltíssimes gràcies a tots.